conceptes generals. En aquest apartat annexa del videotutorial anem a comentar opcions genèriques d'ús de l'aplicació. L'aplicació, com podeu veure, funciona des d'un navegador qualsevol amb una adreça que ens proporcionarà el nostre informàtic que hagi instal·lat l'aplicació. El sistema té un control d'usuaris que al mateix temps ens indica el rol. Per exemple, entrarem amb el rol cap, que és usuari i contrasenya, i disposarem normalment d'un menú, que són les opcions disponibles per a aquell usuari. Sempre disposarem d'una opció de sortir, el qual ens portarà una altra vegada endarrere i finalment a identificar-nos com a usuaris, o bé triarem una de les opcions que tinguem. Amb les opcions d'altes i baixes, quan tecleixem l'opció d'alta, sempre apareixeran els camps que hem d'omplir. Amb l'opció enviar, es grava el registre. Amb l'opció tornar, tornaríem al menú anterior. Les opcions de baixa mostren els registres que actualment disposem en el sistema o a la base de dades i teclejant els codi i enviar s'eliminaria aquell registre. En tornar al menú, tornem al menú sempre anterior. Amb això ja coneixem com funcionen les opcions d'alta i baixa. Anem a veure com funcionen algunes opcions de consulta. Per exemple, amb l'usuari gerent. Les opcions de consulta, aquí tenim un exemple en consulta de costos de producció, ens apareix com a ajuda, en aquest cas, la llista de motlles i ens demana que teclegem el motlle en qüestió que volem consultar. En aquest cas, informo del motlle 37 i clico enviar. El sistema, quan fem una recerca, ens mostrarà els registres que compleixen aquests criteris. En aquest cas, són totes les partes de feina d'un motlle concret. Veiem una altra forma de consultar, per exemple, una comparativa. En aquest cas, si us fixeu, el sistema és pràcticament idèntic. Ens apareix la llista de motlles disponibles, teclegem el motlle consultar i teclegem enviar. En aquest cas, la consulta es mostra altres resultats, és un altre tipus d'estadística. En aquest cas, és una, podríem dir, multiestadística. Va a buscar dades a diferents taules. Sempre disposem l'opció de tornar enrere. Per donar d'alta fitxers o documents, veiem, per exemple, l'usuari compres. Aquest usuari és un usuari que introdueix molta informació. Per exemple, introdueix totes les compres que fem als proveïdors que van imputades a un motlle concret d'articles o matèries primeres i quantes unitats. Aquestes opcions sempre funcionen de la mateixa forma. Introduïm els camps, cliquem enviar i el registre es dona d'alta a la base de dades. En sortir, sempre anirem enrere. Bé, disposeu també d'un manual en format paper o format PDF per consultar els diferents apartats de l'aplicació. Gràcies una vegada més per la vostra atenció.